Potser no hi han jugat, però segur que n'han sentit a parlar. És el paraulògic, el joc de paraules que es fan combinant les lletres dels 6 hexàgons blaus i la de l'hexàgon vermell del centre, l'única lletra que és obligatòria. Aquesta tarda se n'ha parlat a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans en un debat titulat La lògica del fenomen paraulògic, una aproximació ludolingüística. Una iniciativa de Màrius Serra, membre actual de la secció filològica de l'IEC i gran aficionat als jocs de llengua. En acabar la sessió, s'ha publicat un paraulògic especial que ja està disponible per als que hi vulguin jugar.